com es pot fer una captura de pantalla en vídeo amb Screen2Avi. El primer pas és obrir el programa Screen2Avi. Si no es té aquest programa, es pot descarregar de manera gratuïta. Teniu l'enllaç al document adjunt. Aquest programa permet seleccionar l'àrea de pantalla que cal enregistrar. Permet fer la captura a pantalla completa o personalitzar-ne la mida. Es recomana fer la captura de pantalla completa. Hem de seleccionar el còdec per defecte, Microsoft Video 1. FPS ens indica la velocitat de captura. Haurà de ser de 25 imatges per segon. A la pestanya d'àudio es permet escollir entre enregistrar només la imatge o també l'àudio del micròfon. Si es vol enregistrar la veu, s'ha de seleccionar el micròfon i aplicar el format de 48.000 Hz. Finalment, cal seleccionar que estigui actiu. Per escollir on deixar l'arxiu final, cal indicar la ruta específica. Un cop configurats tots els paràmetres, per començar l'enregistrament, premem la icona d'enregistrament. Podem mostrar qualsevol arxiu de l'ordinador o ensenyar a fer servir un programari pas a pas. Quan acabem la lliçó, premem el botó d'aturar l'enregistrament. Podem veure l'arxiu que hem enregistrat a la ruta específica que hem seleccionat anteriorment, en el nostre cas, a l'escriptori. Recomanem fer una comprovació del vídeo enregistrat. Una vegada tenim l'arxiu desat i comprovat, el podem editar.